Ens van proposar realitzar el concurs Un salt per la ciutat, que era realitzar un obstacle per salt de cavall. En si l'obstacle està format per dos costats que han de tenir tota l'estructura interior per aguantar les barres del salt de cavall. Nosaltres vam decidir basar-nos en la idea del panot. Jo crec que la part més complicada és, després de tenir la idea de que volíem fer el panot, com ho volíem representar. Si volíem fer com un panot gegant partit per la meitat, si quedaria com un massa bloc i no ens agradaria, si feien forats o no. També després com podíem adaptar això perquè fos realment un salt i que estigués en tota la normativa de què ha de complir perquè sigui segur pels cavalls i es pugui saltar bé. També al costat vermell, a part de representar la flor de Barcelona, si es col·loca en el sentit contrari de com està col·locat aquí, també dona referència a la B de Barcelona. Sempre hem vist que els salts estan decorats per flors als costats i aprofitant que el panot és una flor, doncs vam pensar de fer dues flors per posar-los als costats i que també decorés i fes tot com un conjunt més unitari. Nosaltres vam fer una maqueta a escala 1:50, que era així de gran, i veure-ho amb aquest tamany és impressionant. També en l'itinerari de disseny d'espais, veure algun projecte teu a escala real és molt difícil i tenir aquesta oportunitat doncs, és algo molt xulo. Tenir la possibilitat d'anar al concurs i veure el nostre salt sent utilitzat.